Avui en Alcoyanos por el Mundo vaig a desvelar-vos un dels secrets més ben guardats de tota València, i és que estem molt prop de la llotja de la Seda, que és patrimoni de la humanitat. És l'única bolsa que es conserva del segle XIV-XV, construïda per l'arquitecte Pere Comte. Pere Comte va néixer a Girona, no passa res, però en el fons no tots són alcoians, perquè mireu, un dels detalls identificatius de Pere Comte que sempre deixava eixa mostra en tots els edificis que construïa és esculpir un caragolet. Míralo, míralo, ai que guapet, míralo que mono. Caragol, el caragol de Pere Comte. En tots els llocs, en totes les façanes, en totes les escultures que feia, estem en la façana trasera de la llotja de la Seda. Ahí teniu el caragolet de Pere Comte, un dels artistes, en aquest cas arquitectura, més importants de la Corona d'Aragó. I ell va contribuir a l'alcoiania. Sempre aquest detallet d'aquest caragol, per exemple, aquest caragol el podem també veure a Sant Jeroni de Cotalba i en altres llocs on es veu la mà, la intervenció de Pere Comte. Queridos míos, desde la llotja de la Seda d'ací de València. Detalls curiosos. Adeu.